campus tenim dos parts. Una és el muntar els equips nostres, les nostres seleccions, per a participar en l'intercampus, i una altra és el muntatge global del torneig per a que puguen desenvolupar-se les competicions en tots els mitjans necessaris per a que tinguin èxit. Per un costat tenim la instal·lació, que és una cosa fàcil en principi perquè és nostra. Després, a part, comptem amb la col·laboració de l'Ajuntament, que ens deixa les instal·lacions del Francisco Laporta per a les competicions de futbol sala, per agilitzar el torneig i que no es faci massa llarg. I després, la resta de coses, pues, comptem amb la col·laboració de l'escola, dels membres de seguretat, ambulància, tot el necessari per al desenvolupament correcte de la prova. És un repte i és una motivació, perquè és un dia que podem gaudir de l'esport, no sols nosaltres, sinó també la gent dels altres campus de la universitat. És un dia de festa, de participació, i per a nosaltres, pues, és un motiu d'alegria. Siendo fantástica, tenemos a todos los equipos compitiendo. De hecho, se nos están alargando los partidos porque van todos a 3 sets. Eso muestra lo competitivo que está siendo y esperamos que finalicen para conocer resultados. Calculamos que unos 180 participantes, al final 6 equipos de cada uno de los 3 campus, o sea 18 equipos compitiendo hoy aquí en el campus de Alcoy. El trofeo Intercampus es para el campus de Gandía, es un momento de convivencia, de juntarse todos los equipos. Al final son 180 estudiantes que compiten en una única jornada a fútbol, baloncesto y voleibol, y supone también un momento de reconocer todo el trabajo de todo el curso, ¿no? Que están entrenando, además en Gandía son pistas exteriores, en la noche, frío, calor, y al final pues todo lo que son estos encuentros son un reconocimiento y un momento de celebrar. Avui albergant la competició, l'Intercampus, que enguany han tingut la sort de que celebressin al Coll, perquè bueno, vas a far rodant cada 2 anys Gandia, València i el Coll. I bueno, així estem fent la celebració, jugant els xavals, i bueno, crec que estan sentint-se perfectament perquè hi ha bon ambient, com podeu comprovar, i és un dia extraordinari i espectacular de festa per tots ells. Lo important és participar, lo important és encontrar-se els xavals de Gandia en els xavals del Coll i en els de València, que habitualment no tenen contacte, sí, whatsapps, correus i tal, però contacte sin visual no en tenen. I bueno, és un dia de festa, de deport i de competició i d'alegria i d'això, un dia més.